amb la taula rodona. Jo només faré la presentació dels ponents de la taula. L'Andreu serà el responsable de la moderació i després mirarem que hi hagi un espai de debat i una mica de conclusions de tota la jornada. Us presento els participants a la taula. Tenim l'Isidre Pastor, ell és arqueòleg, historiador de l'art, llicenciat en grau per la Universitat de Barcelona. Com a investigador participa en diverses línies de recerca sobre la història de l'arquitectura i les tècniques de les construccions tradicionals des de l'època medieval a la contemporània. Ha participat en l'elaboració, direcció i execució de nombroses intervencions arqueològiques i en projectes de recuperació i posada en valor del patrimoni arquitectònic i també en l'elaboració d'inventaris i estudis sobre el patrimoni arqueològic i arquitectònic, així com en altres anàlisis i avaluacions del patrimoni cultural tant immoble com immoble. Professional, es dedica principalment a la consultoria i assistència tècnica en matèria d'arqueologia i patrimoni cultural, així com en tasques de gestió i direcció de projectes sobre el patrimoni històric arquitectònic, tant per les administracions i entitats públiques com per empreses i promotors privats. És, a més, president de l'Associació d'Arqueòlegs de Catalunya, membre de la Junta del Centre d'Estudis del Gaià i membre de la Comissió Permanent del Congrés Masia i Territori. Continuo amb la presentació de la Vinyet Panyella i Balcells. Ella és escriptora, gestora i investigadora cultural, és llicenciada en Filologia Catalana i diplomada en Biblioteconomia i Documentació. Ha publicat una quarantena d'obres sobre art, literatura, història cultural, recerca i creació literària. Ha rebut diverses distincions i premis, entre els quals la Ploma d'Or de l'Ajuntament de Sitges, el Premi Rosa Leveroni de Poesia de Cadaqués o el Premi Ferran Soldevila de Biografia, Memòries i Estudis Històrics. Guanyat ex aequo amb el treball Josep Carbonell i Gené entre les avantguardes i l'humanisme. Professionalment, ha sigut directora de la Biblioteca Nacional de Catalunya entre el 2000 i el 2004, de la qual prèviament ja havia estat subdirectora i gerent. També ha sigut directora gerent del Consorci de Patrimoni de Sitges, Museus de Sitges, i ha sigut comissària de l'any Ramon Casas entre el 2016 i el 2017. Actualment és la presidenta del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts del Conca vinculat a la Generalitat de Catalunya. Presento a continuació la Cristina Rita. Ella és llicenciada en Història Antiga i Prehistòria per la Universitat de Barcelona. Va fer la seva tesina sobre les necròpolis romanes de Maó. Té un màster en Museologia i Gestió del Patrimoni Cultural per la Universitat de Barcelona. Ha publicat diversos treballs sobre la prehistòria i l'antiguitat a Menorca. Professionalment ha treballat com a auxiliar al Museu de Menorca. El 1990 esdevingué arqueòloga del Consell Insular de Menorca i el 2000 fou nomenada cap del Servei de Patrimoni Històric del Consell Insular de Menorca. Actualment és presidenta del Consell Científic de l'Institut Menorquí d'Estudis, que és l'òrgan que prepara i executa els programes anuals d'actuació científica a partir de les propostes de les seccions de l'IME. I finalment us presento l'Andreu Ginés, que és qui s'encarregarà de la moderació de la taula. Ell és llicenciat en Història per la Universitat de València i doctor en Història Contemporània a la Universitat Pompeu Fabra. Ha fet la tesi sobre la instauració del franquisme al País Valencià, Castelló de la Plana i València, amb la qual va guanyar el Premi Ferran Soldevila de Biografia, Memòries i Estudis Històrics de l'any 2008. Ha treballat principalment al primer franquisme, sobre el qual ha publicat diversos llibres i articles. També ha fet recerca sobre els orígens del feixisme als Països Catalans. Des de 2002 està vinculat a la revista Recerques, Història, Economia i Cultura, de la qual actualment és membre del Consell de Redacció i del Comitè d'Editors. També ho és de Plecs d'Història Local, de Bastida, així com del diari d'Informació i Opinió Popular L'Accent. Des de 2019 és director tècnic de la Federació d'Instituts d'Estudis del País Valencià, entre les tasques pròpies de la feina i a l'organització i coordinació de l'exposició itinerant Patrimoni contra les cordes, que és de la que també ens parlarà com a moderador mig ponent, i també exerceix de professor col·laborador de la UOC en assignatures d'Història del Pensament. És membre de la Junta Directiva de la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana, en representació de la Federació i també del Patronat de l'Institut Ramon Muntaner. I ara ja us deixo amb ells. Moltes gràcies, Mari Carme. Bé, després de la conferència i la roda d'experiències, ara
toca un poc aprofundir en algunes de les idees o reflexions que s'han llançat en les dues anteriors sessions, i aleshores havíem plantejat aquesta taula rodona a partir de 3 eixos. Per una banda, patrimoni en relació a les polítiques i al desenvolupament, per una altra banda, en relació a la identitat, i finalment pels reptes de futur. Com que anem un poc curtes de temps, jo tenia preparada una xicoteta d'introducció, però crec que seria convenient començar ja amb la primera ronda de preguntes, que enllaça també amb algunes de les experiències que s'han anat comentant anteriorment, i per a la qual m'adreçaré en primer lloc a l'Isidre Pastor, en relació amb el patrimoni i el territori. I la pregunta era en aquest cas sobre si el patrimoni ens pot servir com una via de desenvolupament i d'equilibri territorial, i en relació a això sobre quines alternatives hi ha a la concepció del patrimoni com a atractiu turístic, que sembla un poc que és el que s'imposa en el nostre territori. Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat a parlar de patrimoni, que una mica és el nostre. I jo, arrel de la pregunta que m'has fet, doncs també m'ho he fet vindre bé i parlaré del desenvolupament i del patrimoni, que jo crec que és el que hem de potenciar i és el que ens interessa donar a conèixer. En aquest sentit, evidentment, parlar de patrimoni és parlar, com molt bé és el títol de les jornades, de comunitat, i parlar de comunitat és parlar de les persones. Jo soc partidari de concebre el patrimoni vinculat a les persones, i per tant el terme desenvolupament a vegades et sobta una mica. Jo entenc que aquest desenvolupament el que s'ha de concebre és a nivell de desenvolupament social. El patrimoni és un valor que per tant és un actiu, i és en aquest sentit que aquest patrimoni el que està potenciant és la relació amb les persones, i en aquest sentit, evidentment, parlar de desenvolupament i d'equilibri territorial, està clar que en el territori hi ha conjunts de comunitats, hi ha conjunts de societats, hi ha conjunts de persones, per tant l'equilibri ja està donat en el propi territori. En aquest sentit també és la generalització. Si el patrimoni són les persones, allà on hi hagi persones, on hi hagi comunitat, on hi hagi societat, hi ha patrimoni, hi ha valors, i això és el que equilibra el territori. Venim potser d'una concepció, com molt bé heu comentat a la primera comunicació, la importància d'aquesta relació que té la persona amb el seu territori, i per tant el que és important és recalcar aquest referent cultural dels valors patrimonials, que no entrarem ara a dir de tots els patrimonis que podem disposar, de l'immaterial al material, l'etnogràfic, el conceptual, la memòria històrica, la memòria oral, la toponímia. És a dir, el que veníem a comentar, aquest desenvolupament també es fa efectiu en el moment que aquestes societats, aquestes persones, aquestes comunitats treballen de manera interdisciplinar per preservar, donar a conèixer i posar en valor aquest patrimoni. Parlar de turisme, a mi sempre em costa una mica parlar de patrimoni i turisme, de la mateixa manera que hem dit que el patrimoni és un llegat, és l'herència que hem de preservar per transmetre a les noves generacions. El turisme no deixa de ser un recurs, que com a recurs pots fer servir el patrimoni com a reclam, doncs també, però el que tenim que ser conscients que el que realment dinamitza la part més crematística d'aquest desenvolupament socioeconòmic són bé els serveis i les ofertes turístiques que es donin, no és el patrimoni en si.
D'aquesta manera també entenc que és important aprofundir en el coneixement del patrimoni per tal de donar-lo a conèixer i preservar, i perquè la gent que faci aquest turisme anomenat cultural sigui conscient que aquella realitat concreta d'aquell marc territorial que visiten, la gent ha volgut identificar els seus valors, els seus signes d'identitat amb uns elements concrets. I això seria... Moltes gràcies. Ara enllaçarem amb un altre tema que també té relació amb una de les experiències molt directament, com ha sigut la de Dansa Neu que hem conegut, i la pregunta següent anava adreçada a Vinyet, que era per plantejar-li un poc des del seu punt de vista quin era el lloc del patrimoni dins del conjunt més ampli de la cultura i de les arts, i que ens explicara si pensava que eren sempre vasos comunicants o si la creació cultural i artística es podia produir també al marge del patrimoni. Perdó. Doncs, en primer lloc, molt bon dia a tothom, salutacions de part del Conca i també del grup d'estudis sitgetans, que em van encomanar molt i molt que us donés els millors records. Quin és el lloc del patrimoni en la cultura i les arts? Doncs, de la mateixa manera que el món associatiu és el sotabosc de la cultura, com diu el Pep Morella, pel que fa al patrimoni diríem que és el fonament de l'ecosistema cultural. És a dir, és el primer element, diguéssim, d'articulació, o sigui, no solament en sentit històric, sinó també pel que fa a la seva realitat d'un abast amplíssim i d'una diversitat immensa. La divisió entre patrimoni material i immaterial ha estat molt útil a nivell de poder fer feina i de poder aclarir aquest camp tan vast, però a més hi ha molts altres elements i molts altres, diguéssim, components de varietat. Parlem de museus, parlem de patrimoni subaquàtic, parlem d'edificis, de conjunts, de paisatge, paisatge és patrimoni, parlem de béns naturals, com ara l'aigua, com hem comentat aquí, i per tant és també un element viu, és un element de realitat dinàmica. El patrimoni no és perquè sí, el patrimoni és perquè l'activa, i qui és qui l'activa? Doncs l'element social és la ciutadania, que són les persones, però que ho fan a través de diverses etapes i de diverses estratègies. El patrimoni, tot i que és aquest fonament de l'ecosistema cultural, també haig de dir que és sovint, crec jo, des del sector públic el més desatès. És a dir, jo faré una intervenció allò del got mig ple i del got mig buit. Soc partidària del got mig ple, en molts de casos, però no per això vull deixar d'assenyalar que quan hi ha retallades el primer que rep és el patrimoni. Això ho sabem tots plegats, els que el gaudim i els que hi hem treballat, els que hi el treballem. I d'altra banda, el patrimoni està considerat, diguéssim, en aquest moment, crec jo, en molts aspectes, com un element, diguem-ne, com que hi és des de sempre, ja ho sabem, però apostem per altres coses. S'aposta per les indústries, sense tenir en compte que sense patrimoni i creativitat no hi ha indústria. És una premissa que costa molt de fer entendre en els grans gestors d'indústries culturals i també, evidentment, el tant per cent del pressupost que s'hi dedica a nivell públic, amb això vull dir Generalitat, Diputacions, Ajuntaments i Estat espanyol, aquest el deixo a part, o sigui, referint només a l'àmbit de Catalunya, de països catalans, doncs evidentment no és el que s'hauria de dedicar ni de bon tros, en el sentit que si considerem que els béns culturals, que al capdavall és el patrimoni, són una primera necessitat com la sanitat i l'educació, no té res a veure ni la tradició de dotació pressupostària, ni té res a veure la consideració pel que fa en el centre dels debats que tenim en aquest moment com a societat contemporània. Dic tot això perquè, clar, aquí, la gent que estem aquí, ningú ens ha de convèncer de la importància del patrimoni. I de vegades això ens fa perdre una mica el món de vista
quan mirem cap enfora i veiem que el patrimoni i la cultura, per extensió, no estan en aquest centre de debat, ni estan en el centre del món mediàtic, sinó només cal mirar el telenotícies, per dir un tòpic absolutament normal, i veure quin tant % de temps dedica el telenotícies a temes no ja de cultura, que molt sovint és indústria cultural, bàsicament cinema i audiovisual, sinó de patrimoni. Només amb aquesta ràtio tant % veuríem la importància que, no sé si la societat, però els elements, diguéssim, que manen i regeixen la societat, són figues d'un altre paner i el rol i la importància que dediquen al patrimoni és mínima. Aquesta és una visió que jo crec que tots els que treballem, vetllem i valorem el patrimoni la tenim molt clara, però també és una visió que hem de saber transmetre justament per corregir o per contribuir a fer corregir, si és possible, aquesta visió mediàtica. Per què ho dic? Perquè el patrimoni no ha entrat, i això és per bé i és per mal, en el procés de mercantilització de la cultura. És a dir, de la mateixa manera que la música a través dels grans festivals ha entrat en un procés de mercantilització absoluta, això només s'ha de mirar la programació d'estiu dels grans festivals que es fan als països catalans, el patrimoni no ha estat mercantilitzat en aquest sentit de massificació, però tampoc en el sentit de posar-lo a l'abast de la societat, dels visitants, de la població i de l'ús i el gaudi que hauria de comportar. Aquest fet que, per exemple, a França no passa tant, França és un mirall positiu en aquest sentit, als països catalans encara veiem que ens queda molt de camí per recórrer. Si em passo de temps, avisa'm. Ja estàs... Estic justeta, doncs aleshores és que és molt apassionant. A més, deixeu-me dir una cosa, que pel que fa al punt de vista de l'aportació econòmica del patrimoni al PIB, genera únicament un 4% del valor afegit brut dels sectors culturals catalans. Del patrimoni, què vol dir? Arxius i biblioteques. És a dir, això són dades del Conca que, evidentment, ens valen per posar de manifest aquesta importància que deia d'ecosistema. Pel que fa al que comentaves de si pot haver-hi creació cultural o artística al marge del patrimoni, jo crec que rotundament no. Si no hi ha patrimoni no hi ha creació, és la cadena que dèiem. Si és el sotabosc i el substrat, en qualsevol aspecte. I aquí podíem posar tota mena d'elements que configuren el gran camp del patrimoni. Si no hi ha aquest substrat, diguem-ne que l'àmbit és estèril i, per tant, aquesta reacció, aquesta concadenació de gaudi, creació de coneixement i creativitat i transmissió. La creativitat, a més, és un medi molt particular de transmissió, òbviament no existeix. Per tant, aquí també hi podia haver molts matisos, però si el patrimoni no tingués valor, un artista com en Pere Jaume no faria les instal·lacions que fa. Per exemple, pensant en art purament contemporani. I si no hi hagués patrimoni, doncs les interpretacions que s'han fet del Pantocràtor d'avui en el Manac a través de diversos artistes tampoc hi serien. I si no hi hagués patrimoni, d'en Sàneu tampoc tindria el marc simbiòtic que té amb tot el que és l'arquitectura popular i religiosa del seu àmbit geogràfic, no tindria aquesta interacció que el valora doblement. Poso exemples absolutament actuals. Molt bé, moltes gràcies. De totes maneres, els companys i companyes de taula, si voleu intervenir en algun punt, ho podeu fer, no espereu. Jo voldria dir una petita frase que m'ha suggerit el que deia el meu antecessor. I és aquest tema de turisme cultural. Turisme cultural passa el mateix, és a dir, la gent que estem en el món de la cultura tenim una fe enorme en tot el potencial de turisme cultural. Potencial econòmic, que és molt important, potencial de creació de coneixement, potencial de noves professions i potencial en general de desenvolupament. Bé, el sector turístic no ho té a la seva agenda i costa molt fer entrar el clau per la cabota, i us parla una persona que viu i treballa en un poble turístic com és Sitges, 100%,
costa moltíssim de fer entendre al sector turístic que la cultura i el patrimoni són elements de primer ordre, cosa que a França també tenen molt clar, ja no diguem Itàlia. Aleshores, els operadors turístics, que són l'equivalent dels agents culturals, passen olímpicament del patrimoni i fixeu-vos que l'estadística no és actual, però em sembla que era 4 anys o 5 anys, en una intervenció que vaig fer a l'Institut d'Estudis Penedesencs sobre turisme cultural, precisament el primer o segon lloc de turisme cultural a Catalunya era la Roca del Vallès, i no la presó per veure l'edifici, la Roca del Vallès, la Roca Village. Vull dir que queda molt. Bé, molt bé. De fet, això ens enllaça un poc amb la següent pregunta, que va adreçada a Cristina. I era aprofitant un poc que ara estem a punt de celebrar els 30 anys de la declaració de reserva de la biosfera de l'illa de Menorca. I aleshores et volia preguntar si aquesta declaració ha resultat en el seu conjunt positiva per al patrimoni menorquí i si ha desenvolupat o ha vingut acompanyada d'un model sostenible econòmicament i patrimonialment. Moltes gràcies, bon dia a tothom i gràcies a la coordinadora per haver-me convidat en aquesta taula rodona que m'ha fet molta il·lusió, la veritat. Quan xerren de reserves de biosfera i les declaracions que fan a territoris, hem de dir que com a declaració en si no porta inclosa cap protecció en realitat, cap implicació legal, sinó que aquestes ja se tenen que haver donat en el territori. I aquesta protecció ja té que estar implícita, si no ja no té la declaració. Per tant, que cercaven, a Menorca ja el que hi havia era una legislació proteccionista per part de les administracions ja democràtic, com si diguéssim. Per tant, hi havia unes lleis proteccionistes a nivell de Balears, també d'espais naturals, però també a Menorca i després que s'han continuat donant en els plans d'ordenació territorials i també de protecció de patrimoni en els plans generals que duen implícit els seus catàlegs de protecció, que Menorca va ser la primera que els va tenir complerts a les Illes Balears. Per tant, els motius que se van fer la declaració de Menorca reserva de la biosfera justament era per la qualitat del paisatge, la gran qualitat que consideraven, elevada qualitat paisatgística, i també la compatibilitat que es donava entre el desenvolupament econòmic, entre el consum de recursos, perquè és una reserva de biosfera, però és una illa habitada, vull dir, ja estem 95.000 habitants que fem feina i que treballem i que consumim, evidentment, recursos, i després també aquesta compatibilitat en la conservació del patrimoni. Per tant, és un reconeixement a una situació que, juntament amb aquest desenvolupament sostenible que pretenem, que ja es donava. No tenim que oblidar que aquestes xarxes de reserves de la biosfera, que és un programa de la UNESCO, que es diu MAP, Men and Biosphere, les dones no sé si m'ho donen més en compte, i biosfera, i que són justament uns espais territorials on s'assagen projectes de bones pràctiques, d'harmonització i de conservació de patrimoni natural i cultural, i bones pràctiques que se puguin exportar. Per tant, nosaltres ara duim 30 anys, però això significa que aquesta situació que es va donar fa 30 anys encara es manté, perquè cada 10 anys se passa com un examen, que t'has de presentar una sèrie d'informes amb indicadors per veure els indicadors com estan i com estaven, i per tant aquesta situació es manté. A més, ja tenim també uns plans d'acció
I justament en el darrer pla d'acció, una de les primeres qüestions que els darrers de 2019 a 2025, una de les primeres qüestions que se té en compte és la conservació, la millora i la restauració i el bon ús del patrimoni. Patrimoni en tots els sentits, arquitectònic, arqueològic, també immaterial i sobretot immaterial darrerament, i la toponímia, que està agafant molt d'impuls gràcies a l'Agència de Reserva de Biosfera. En el nostre cas, per tant, la Reserva de Biosfera, a més, aquesta declaració que van tenir, ara també s'uneix la candidatura al Patrimoni Mundial de Menorca talaiòtica, de la part prehistòrica de la nostra cultura, com també un reconeixement que també aspiram i que també s'ha de donar sort. Tu ho has de tenir bé. És beneficiós després? Doncs sí, però tu ja parteixes d'una base, perdoneu, d'una base que després has de mantenir perquè te la donin. Què passa? Què riscos té amb això? Que Menorca és un paisatge absolutament antropissat, però antropissat no d'ara, antropissat des de l'època prehistòrica, des del 2600, vull dir que s'està modulant, ha modulat totalment el seu paisatge. I segurament que deu ser uns dels puestos on que el paisatge i l'actuació humana han anat més de la mà. Fins a tal punt, per això citava jo també la candidatura de la Menorca talaiòtica, que la UNESCO, que va en un principi el primer expedient, el va paralitzar, el va aturar, no el va rebutjar, sinó que el va aturar a una pròxima avaluació perquè volien que incloguessin el paisatge dins la part patrimonial, que no fos només dedicat al patrimoni històric, al patrimoni talaiòtic, arqueològic, sinó que també inclés aquest paisatge tan antropitzat. Què risc tenim? Perquè aquí s'han xerrat també de riscos, del turisme, per exemple, que pot ser positiu, pot ser negatiu també. Què risc té el turisme cultural amb el patrimoni? Què risc tenen aquestes declaracions? Que poden atraure turisme, efectivament. I això, aquest turisme pot ser massificat, perquè s'ajunten que a les Illes Balears ja tenim un turisme de sol i platja, no que hi ha que tots estius, nosaltres doblant la població, estem acostumats a 195.000 habitants en 700 quilòmetres quadrats, que no estem tots a la vegada, ni molt manco, sempre estem uns que van i venen, i clar, i assistim, ens posem en 250.000, ja són prou. I ja ens agafen totes les tensions del món en les que vivim allà i que tenim, que comptabilitza la nostra vida amb el turisme. Això és un risc. Un altre risc amb paisatge i patrimoni. Quin és? Doncs mira, després supos que xerrarem també, però de la manera que es va desenvolupar a Menorca el pas de la dictadura a la democràcia, per dir alguna cosa, va ser que aquí hi va haver unes reivindicacions molt superiors en quant a la defensa del patrimoni natural que del patrimoni patrimonial. I això a vegades s'ha duit tensions entre germans, diguéssim, que hauria de ser, no? I que a vegades surten, que sempre arriben a bons acords, però han tingut aquestes tensions. Patrimoni arqueològic, què és el que li fa més mal? A vegades la vegetació desmesurada, que és el que no ens deixen fer els naturalistes, els boscos d'oastres que són molt especials a la nostra illa. O altres tensions que hi ha hagut darrerament, que es fer manifestacions artístiques a espais naturals. També tenim diversos problemes, però això no és res que no se pugui solucionar. Per tant, jo crec que sí que aquestes declaracions o aquests reconeixements són més positius que negatius.
Molt bé, moltes gràcies. Precisament has avançat un poc la qüestió dels conflictes o del paper del patrimoni diguem, en processos polítics, per dir-ho d'alguna manera. Això ens fa passar al següent eix d'aquesta taula rodona, que ens enllaça també un poc amb el que hem vist abans en la conferència Marc, també de la relació de la cultura en el concert de l'aniversari dels 40 anys de l'Estatut Valencià. Al País Valencià la cultura, el patrimoni, la identitat van tindre un paper fonamental, van ser motiu de debats o fins i tot de batalla, com l'han anomenat alguns, però voldria saber, i ja que ho has avançat un poc, quin paper tingué el patrimoni en el procés de transició de la dictadura a la democràcia parlamentària, en el cas de Menorca, de les Illes, si el patrimoni va ser un element important a l'hora de concebre la idiosincràsia de l'illa i també a l'hora de generar vincles tant amb la resta de l'arxipèlag com amb altres territoris més amples, no? Siga els països catalans, la Mediterrània en el seu conjunt. Jo crec que començaré al revés, no? Per xerrar d'aquests vincles i seré l'altre per final. Perquè, efectivament, nosaltres som illes, no? Són illes però no estem aïllades. Nosaltres tenim una relació constant. Ja s'ha xerrat aquí dels valls d'Àneu perquè és més fàcil, la comunicació era més fàcil en aquest moment, més fàcil per la mà que per terra, vull dir que no han estat aïllats. Ara, quins vincles tenim entre les illes entre si, com has dit, i de quina manera intervé el patrimoni? Hem de dir que la cultura, els primers pobladors que nosaltres considerem de 2.600 pas de Crist, que no vol dir que qualque dia puguem retrasar les cronologies, però que ara ho tenim d'aquesta manera a Menorca, i entre aquesta i la cultura talaiòtica els vincles entre Menorca i Mallorca van ser absolutament estrets. També Eivissa també va participar d'aquesta primera cultura megalítica i de les navetes d'habitacions que li deim. Què passa després? A partir de 1200, que ja estem en plena cultura talaiòtica, les construccions que supos que coneixeu, que és una cultura que és de transmissió marítima mediterrània, perquè a totes les illes també la trobem a Cortes Verdenya, a Malta, Mallorca i Menorca sí que la mantenen, no Eivissa. I Menorca i Mallorca cada vegada va ser més divergents. Vull dir que és un patrimoni, sí, de transmissió marítima, que ocupa totes les illes, també la Ribera, però agafa per ser illes aquestes singularitats. I Mallorca i Menorca, a vegades és un moment que se van sent més diferents en època talaiòtica, però sobretot en època talaiòtica final, que és quan Menorca precisament agafa aquesta singularitat, aquests monuments com les taules, suposo que coneixeu aquests monuments, i per les vivendes també a partir de 500 abans de Crist, que ja són, les tres illes tenen una personalitat absolutament diferent en contactes entre elles, com és natural. Ha influït això en la idiosincràsia de cada una de les illes? Probablement sí, però no només la cultura aquesta prehistòrica que han tingut tan potents, sinó també altres. A Menorca la idiosincràsia està formada per el territori i també per les cultures, però no només talaiòtica. També des moment romà, des moment de la conquesta catalana, com es va deixar la cultura també i la llengua, després el període anglès i francès, vull dir que és una acció humana en el territori el que conforma aquesta idiosincràsia menorquina, i jo crec que és el que fa de cada territori.
És cert que molts de jaciments, per culpa de secció humana, han patit problemes, però s'ha convertit també en un símbol com a identitari. Identitari fins al punt que aquests monuments tan espectaculars no s'han anat destruint. A Menorca tenim una densitat molt grossa, són 1.500 monuments prehistòrics, d'ells 1.200 en 700 quilòmetres quadrats, 1.200 són béns d'interès cultural. Aquest símbol, ara enllaçaré amb la transició aquesta democràtica, de la dictadura a la democràcia. I enllaçarem, ja sabeu que Menorca va ser la darrera illa a caure en mans de Franco, nacional, i el primer que van fer és agafar aquest símbol cultural, aquests talaiots, per fer un monument en els caiguts per Dios i per Espanya. Tenim un talaiot que és esplanada, construït per els vençuts, i agafant pedres dels jaciments arqueològics, més simbolisme, i posant una gran creu damunt d'aquest símbol, utilitzant aquesta identitat patrimonial com, alguns podran fer la lectura que és per continuar amb la identitat i altres és per matxacar aquesta identitat. D'aquesta manera va començar la dictadura, amb una utilització política del patrimoni, però que això donaria, jo crec, per a una altra taula rodona, perquè no és nou. La utilització del patrimoni és una cosa habitual. Tots tenim a la memòria la destrucció dels grans budes per als talibans, que era un símbol, aquest patrimoni no és nostre, també, però també un símbol de propaganda. Tothom se l'entema que estaven fent ells, perquè ja se van penjar a les xarxes, etc. Altres vegades s'ha passat més, que a la guerra d'independència també una de les coses que van fer, tant francesos com inglesos, allà per on passaven se carregaven el patrimoni. Aquesta destrucció de patrimoni és una manera d'acabar amb aquests símbols identitaris d'un poble. A meitat de la dictadura d'en Franco, a Balears se produeix un fenomen, a més que també s'ha d'explicar, per xerrar d'aquesta transició, que és el boom turístic. El boom turístic fa que l'arribada de més gent, etc., és un moment que també, més a Mallorca que per Menorca, és un moment un poc dolent per al patrimoni, perquè les grans construccions, les urbanitzacions, en part destrueixen aquest patrimoni. A Menorca què passa? Que aquest fenomen és el final del franquisme ja. Perquè abans, quan arriba a Mallorca, Menorca està econòmicament en un altre estadi, que és el que s'ha dit que la via menorquina del creixement, en què tenim molt equilibrat el sector primari, la indústria també, el sector secundari i el sector terciari, i el turisme no entra de la mateixa manera. Després sí que va entrar. Vull dir que aquesta transició a la democràcia ens trobam amb això. Què passa? Que és un moment, com dic, ja de reivindicació de patrimoni natural i també patrimonial, més de natural, com he comentat antes, i que coincideix també amb les grans declaracions de la UNESCO, de salvaguardes del patrimoni i el desig aquest d'Espanya d'europejar-se. Però també ha provocat un efecte que no és tan favorable. Aquí s'ha xerrat, me penso que avui de matí també, o no sé si ara, d'aquesta que en l'inici de la transició política també els agents socials van depositar
entre a la classe política, en els partits polítics, a l'administració, moltes d'aquestes reivindicacions que en aquell moment es donaven. I amb això va haver com un pot de desafectació, considero, cosa que avui en dia està tornant a revifar, vull dir, per bé. I quasi més quan xerram, com s'ha xerrat avui de matí, de patrimoni immaterial que no material. El material continua molt en mans de les administracions, suposo per qüestions econòmiques també, però en canvi l'immaterial està tornant a sortir, com xerraven abans, de grups desglossats, grups també d'una cosa que ens uneix a Mallorca i a Menorca, a part desglossats també són els foners que ens venen d'època talaiòtica, que acompanyaven els exèrcits, eren mercenaris que acompanyaven els exèrcits mediterranis en les guerres entre els punis i els romans. I per tant, crec que està renaixent ara aquesta societat civil i que s'havia posat un poc en perill. Quan estaven comentant lo desglossat, en quin moment és que se fa el vot aquell que deien de passar de ser una cosa folclòrica a ser una cosa política, era el 2012, que era un moment que va ser molt dur per les Illes Balears. No sé si recordaran que eren aquelles manifestacions a favor de la llengua i de l'educació i de l'educació en la llengua pròpia, etc. Vull dir que estava ben contextualitzat en aquell moment, perfecte. Jo crec que ja no direm més perquè ja tindrem ocasió de xerrar. Molt bé, moltes gràcies. Ara volia passar-li la paraula a Vinyet, un poc per a continuar aprofundint sobre la qüestió del patrimoni i la identitat, que ens poguera fer alguna reflexió sobre com el patrimoni genera una creació cultural i artística específica i si aquest, el patrimoni, és un element que vincula la creació precisament amb la identitat col·lectiva. Doncs, en termes generals, podria dir que sí a totes tres coses, però en termes concrets m'agradaria fer alguna especificació, alguna concreció. Sí que el patrimoni genera creació cultural de tota mena, molt àmplia, és a dir, una creació que ho abasta pràcticament tot. Posaré un exemple molt concret i molt recent, molt d'avui mateix. Per exemple, a Sitges estem celebrant la 8a setmana de la Malvasia. La Malvasia saben que a part de ser una variant, no només un vi, és un patrimoni, no sé si material o immaterial, però des de temps immemorials i que a més és gairebé simbiòtic amb el nom de la vila, perquè és l'única varietat de vi que porta en la denominació d'origen el nom de la geografia d'on procedeix. I això, doncs, Malvasia de Sitges se'n conreu ara per tot el Penedès, però la denominació és la que és. Bé, doncs aquest patrimoni en aquest moment ha generat una multiplicitat creativa que ens en faríem creus, des de disseny fins a programació cultural de tota mena, fins a pròpiament una ruta turística, fins a un centre d'interpretació amb un disseny molt actualitzat i molt abastable a tota mena de públics. En aquesta tota mena dic tant la gent que li agrada com la gent que no li agrada. Ha generat també productes molt singulars, és a dir, per exemple, unes etiquetes actualitzades de disseny actual, que ja no són les que es posava al segle XIX amb totes les medalles del certamen, sinó etiquetes de disseny del segle XXI, és a dir, de tota mena. Específica en el cas de la relació amb el producte o amb l'element patrimonial sí, però genèricament tampoc m'atreveria a dir que són productes molt específics els que el patrimoni genera. Bé, si mirem les botigues dels museus trobarem llapisos, gomes, tote bags, és a dir, aquestes bosses de roba, punts de llibre,
i magnets, tot això és estàndard, però cada museu té el seu, o cada peça té el seu, o cada museu doncs determina les peces icòniques per fer el magnet que tu t'emportes a la nevera. Per exemple, la peça més preciosa del gòtic català, que és la retaule de Sant Jordi, la peça central, que està a l'Institut d'Art de Chicago, és l'estrella d'art medieval de Chicago en aquell museu i té tot un marxandatge de creació específica i disseny dedicada a aquest Sant Jordi, que si més no, busqui-lo al web perquè és una meravella de Sant Jordi. Això per què us dic? Perquè potser les peces més icòniques de vegades desvetllen una creativitat molt específica, en aquest cas orientada a la mercantilització, però l'altra són una creació molt més, diguem-ne, deslligada al fet mercantil i molt més vinculada a l'interior, diguem-ne, de l'artista i del seu llenguatge propi. Per tant, el camp és immens. Per tant, aquest sí que he dit, el volia matisar en aquests aspectes. El que sí crec molt important és que des de qui té el patrimoni o qui el regeix o qui el detenta o qui el gestiona, en paraules més entenedores, procuri fomentar-lo a tots nivells. Perquè del foment del patrimoni en surt autèntica creativitat. No pots estimar o no pots valorar o no et pots deixar inspirar una cosa que desconeixes, o que en desconeixes els orígens o que en desconeixes l'entorn. I en aquest sentit sí que és important que a través dels processos educatius o de simple difusió del patrimoni, i ara penso en genèric, es valori la creació de coneixement perquè es pugui transmetre a tot tipus de públics que pot gaudir, contemplar, usar aquest patrimoni. És a dir, genèricament és així. I crec que aquest foment és important i que sempre passa per un coneixement de fons. És a dir, no podem difondre o no podem posar en la perspectiva creativa un element patrimonial si no el coneixem una mica més enllà dels seus trets superficials. Tot i que la imaginació i les fonts d'inspiració dels artistes són immenses i per tant també cal fer un vot de confiança en el treball artístic a partir de la seva comunicació directa amb l'objecte patrimonial sobre el qual decideix fer una determinada creació o instal·lació, diguem-ho com vulguem. Per tant, sí que genera creació cultural i sí que genera creació específica, però sobretot des d'aquesta gran multiplicitat de punts de vista i de llenguatges. Si el patrimoni vincula la creació a la identitat col·lectiva, doncs un sí rotund també. I també posaré 3 exemples, que són diferents visions també d'avui dia o bastant contemporànies, o algunes d'elles ja potser una mica més allunyades en el temps, però que han acabat consolidant. La més recent de totes, que puc explicar justament avui, és el conjunt arqueològic d'Olèrdola. El conjunt arqueològic d'Olèrdola és, diguem-ne, la pedra fundacional del que és el Penedès en el seu sentit més ampli. De fet, no solament ha estat, per raons de proximitat, més capitalitzat des de Vilafranca, sinó que realment a través de la carretera que corre per l'antiga Riera, l'actual carretera del Vi, doncs també constitueix una via de comunicació i està al mig amb unes perspectives visuals impressionants, sinó que en aquest moment, no tant Olèrdola com el seu príncep més característic, que era Mir Geribert, ha donat nom a un col·lectiu d'escriptors, que som més d'una 50, que just abans de la pandèmia ens vam aplegar com a col·lectiu d'escriptors en denominació d'origen, penedesenc, i què vam agafar com a distintiu? En Mir Geribert, és a dir, Olèrdola. Vam anar als orígens. I això, bé, entre nosaltres hi va haver un debat molt interessant, perquè era un nom masculí, que també era un tema difícil d'explicar segons com, però és tan potent Olèrdola amb tot el que significa històricament, perquè és mil·lenària, que finalment tothom va decidir que sí que era el nom més indicat. Que, per cert, avui celebrem la primera mostra del llibre penedesenc a Vilanova, per la qual cosa jo no em quedaré a dinar i m'aniré pitant
cap a Vilanova per poder estar allà almenys un tros de dia. És a dir, la creativitat va sorgir o es va, diguem-ne, agombolar al voltant d'un patrimoni que, a més, ens ha atorgat una identitat col·lectiva. I aquest és un exemple, per mi, claríssim. Perquè, a veure, la gent que està ja tocant a la Noia, que ara es consideren penedesencs, o la gent de Cunit, o la gent fins a Roda de Berà, fins al Gaià, també reconeixen Olèrdola com a, diguem-ne, conjunt arquitectònic i element identificador d'una identitat cultural. I aquest fet jo crec que és molt important i que també l'hem d'explicar en aquests termes més enllà de la pura literatura. Un altre element reivindicat per la ciutadania que està a les antípodes, les 3 xemeneies del Besòs. Aquest paratge despoblat i vandalitzat, també ho hem de dir, com tota Barcelona, però que és el bar de les 3 xemeneies, i les 3 xemeneies que van estar amenaçades d'enderrocament per part de la companyia elèctrica, que em sembla que era Endesa, si no em falla la memòria, van estar fortament reivindicades pel seu entorn immediat, que era Sant Adrià del Besòs i la mina, i Santa Coloma i Barcelona i Badalona. Cinturó industrial. Cinturó industrial que de vegades sembla molt despersonalitzat i en molts aspectes ho és, perquè també hi ha hagut molta destrucció, però gent de la població antiga, sobrevinguda, arribada a la immigració, integrada o semi-integrada, tothom va reconèixer que aquelles 3 xemeneies eren un símbol que anava més enllà de ser arqueologia industrial, que ho és. I la reivindicació de les 3 xemeneies finalment va guanyar la partida, perquè més enllà de que tothom, la gent que tenim una sensibilitat, diguéssim, especial cap al patrimoni, ja veiem que era un crim enderrocar les 3 xemeneies, doncs, evidentment, els d'allà mateix van ser els primers que van posar el crit al cel. A mi em va semblar d'una exemplaritat admirable. Cosa més, diguem-ne, difícil de vegades que un cinturó industrial com el de Barcelona, poques n'hi ha. Però en aquest punt hi va haver un acord de tothom. Bé, ara serà un hub de disseny, però les hem salvades, ja veurem què s'hi fa, però com a mínim aquelles 3 xemeneies les veuràs de tot arreu. I un altre exemple, que també està a les antípodes perquè és medi natural, que a mi em va cridar molt l'atenció, va ser la construcció, diguem-ne, d'un fet existent, però fins que no va tenir una construcció verbal i periodística, doncs no va arribar on havia d'arribar, com són els aiguamolls de l'Empordà. Els aiguamolls de l'Empordà, que és una reivindicació dels anys 80, dels mitjans 80, perquè no hi hagués més ciment, perquè no es fessin més disbarats com a Empúria Brava, com que no es fessin més destrosses per mort del turisme de sol i platja, etc. És a dir, la gent va ubicar un territori patrimonial que a més era medi natural, amb els seus ocells, les seves plantes i el seu microclima i tot plegat, i evidentment aquest patrimoni, diguem-ne, paisatgístic va ser rotundament reivindicat i es va salvar. És a dir, que aquesta identitat col·lectiva des de l'Empordà, focalitzada als aiguamolls, se'n va sortir, cosa que no ha passat a la línia marítima. Ho ha passat molt tardanament, perquè els terrenys s'han venut, s'han requalificat de manera escandalosa, etc. Fenòmens que ja coneixem des del Cap de Creus fins a Cadis. És a dir, perquè és així, la barrera de ciment s'ho ha carregat tot. També és un miracle que s'hagin salvat els aiguamolls d'aquí baix al Gaià, és a dir, d'Altafulla, tota aquesta zona que ens és molt més propera, però també diré que no ha agafat la força identitària que van agafar els de l'Empordà en el seu moment. Que hi ha hagut mobilització, però jo crec que tampoc va ser tan rotunda, potser perquè hi havia més protecció legislativa, ja no hi entro. Però vull dir que són paratges i paisatges que són patrimoni i que la creació, en aquest cas una creació immaterial com és d'identitat, ha reeixit i la gent s'hi ha reconegut. I per tant són 3 elements, arquitectura industrial i medi natural, que han contribuït a enfortir aquest sentiment de pertinença. Perquè, a veure, per acabar aquest paràgraf, és a dir, per mi, més que parlar d'identitat,
que en aquest país, en aquest moment, és una realitat molt complexa i que està també en un dels centres de debat, com tots plegats podem percebre i veure, més que identitat parlaria de sentiment de pertinença. És a dir, el sentiment de pertinença de la població del voltant de Sant Adrià tenia molt clar que les 3 xemeneies eren seves, perquè els pertanyen, perquè les havien vistes des de petits o des que van arribar, o des que feia 5 anys que vivien, no ho sé. És a dir, però el sentiment hi és. Llavors, aquest sentiment de pertinença és el que uneix i cohesiona la població. Identitats diverses, suposo, o sí, però el sentiment de pertinença és el que activa les persones en favor del patrimoni. Molt bé, moltes gràcies. Aquests 2 exemples ens van molt bé ara per enllaçar amb la següent pregunta. No sé si parlar ara de desequilibris, abans ja m'has corregit, Isidre, però bueno, en tot cas pot ser la dualitat o el dualisme del que parlava Joan Fuster en moltes ocasions, món rural, món urbà, interior costa fins i tot. Bé, en qualsevol cas, hi ha una diferència de la relació amb el patrimoni entre el món rural i les zones urbanes i metropolitanes. Diguem, aquestes realitats afecten a la identitat de les persones que l'habiten, tant en un àmbit, en un entorn, com en l'altre? Donaré resposta a la pregunta i enllaço una mica també amb l'exemple que he posat de les 3 xemeneies del Besòs. Torno a agafar la idea aquesta de patrimoni com a llegat, és a dir, com a heretat. Va molt més enllà del medi. És a dir, pot ser el medi natural, el medi immaterial, el medi conceptual, la toponímia, i és en aquest sentit que aquestes 2 realitats que has plantejat, el medi urbà i el medi rural, doncs tenen les realitats diferenciades, però a nivell conceptual, el que comentaven, la comunitat, el grup social, la persona, doncs n'hi ha en medi urbà i n'hi ha en medi rural. El cas de les senyes d'identitat d'un territori, doncs des del Besòs es va considerar que aquelles xemeneies era una senya d'identitat, com podríem posar molts exemples de l'arquitectura industrial o d'altres arquitectures. Sempre poso a vegades el mateix exemple. Me'n recordo quan estàvem amb el tema dels jardins del Pou de la Figuera, que el grup veïnal que estava liderant aquelles reivindicacions d'aquell espai, doncs van fer una font ells mateixos i allò era un emblema que fins i tot es va preservar, perquè si una comunitat, un grup social considera que allò és identitari de les seves senyes d'identitat, em reitero, doncs s'ha de considerar. En aquest sentit, comparar medi rural i medi urbà doncs són 2 realitats diferents, però que estan subjectes als mateixos paràmetres. Per exemple, parlo patrimoni com heretat, a nivell de concepte, de llegat, la toponímia. A nivell rural, cada parada, els 4 pagesos que encara queden, nosaltres som de la zona del Camp de Tarragona, cada vegada en queden menys, la pagesia sap no només de qui són aquelles parades, sinó que cada parada té un nom i se la sap. Això s'està perdent. S'està perdent perquè no hi ha pagesos. Si no hi ha pagesos, no hi ha persones que identifiquin aquesta realitat. Aquest llegat, aquest patrimoni, o ens afanyem o el tenim perdut. A nivell d'oficis, 3/4 part del mateix, però si no hi ha menestrals, doncs menys hi ha persones que identifiquin la terminologia. A nivell de toponímia, 3/4 parts. A nivell de parla, estem davant d'un món globalitzat que anem a totes. Les parles característiques d'arreu dels països catalans, estic convençut que fa uns anys les diferències eren, les pròpies identitats
estaven marcades. Ara cada vegada anem més a un català, el poc català que s'està parlant, doncs, uniformitzat. I això són realitats. Per tant, aquestes diferències del medi rural i medi urbà crec que les hem d'afrontar com una reivindicació per reconèixer aquestes senyes d'identitat, perquè hem posat l'exemple del món rural, que és més plàstic, més gràfic, però a nivell urbà passaria exactament el mateix. A nivell de comerços, però si s'estan perdent els comerços, doncs s'està perdent tot el patrimoni, totes les referències que hi havia relacionat amb aquestes característiques pròpies del món urbà. Estic convençut que la majoria de nuclis de població que estan creixent de manera desmesurada, la identitat cada vegada es perd perquè també s'ha estat globalitzat. Només es queda la identitat amb aquells nuclis històrics o amb aquells nuclis on la gent s'ha sentit identificat. I jo crec que aquí és, per això el tema de les jornades, la comunitat, el que hem de potenciar i de defensar és que l'important del patrimoni és la comunitat, són els col·lectius que hi ha darrere, són les persones, i això és el que estem davant d'un món que també estem globalitzant el patrimoni o el llegat. I en aquest sentit prenc el fil que comentàvem abans del turisme. Si no hi ha una bona gestió, turisme amb nuclis petits, parlo, a casa són d'un poble petit, per molt que la gent vingui a veure el castell, si no hi ha comerços, no hi ha activitat, el desenvolupament que porta el turisme és zero. Se'n van acaben anant a la costa, que és on tens el gran restaurant que t'oferta el menú, que tot va inclòs, i on bueno, això és. Ja deixo. Un altre dia, no és que com a arqueòleg no vulgui parlar de patrimoni immoble o de patrimoni material, però crec que en aquest moment, aquesta jornada, hem d'aprofundir més amb el concepte global del llegat. Bé, malauradament no podrem aprofundir molt més perquè em sembla que ja estem fora de temps. No sé si hi hauria un espai xicotet per alguna pregunta o alguna reflexió que es vulgui llançar. A veure, ja per ahí una, molt breu, per favor. Espera un moment, que te donen el... No, volia dir que més que una pregunta voldré fer una reflexió. En primer lloc, que m'ha interessat molt la jornada. La meva preocupació principal ara ve, diguem-ne, de la preocupació per l'energia i pel canvi climàtic, i des d'aquest punt de vista volia fer la reflexió en sentit de confluència. En primer lloc, jo volia dir, el patrimoni també és, per exemple, insolació. Nosaltres tenim una insolació que de vegades els països nòrdics no tenen, els vents. També són els corrents d'aigua. També és la pedra seca, per exemple, que s'ha parlat tant aquí. Uns són energia, podrien ser energia, que serà un dels temes que ens faltaran, uns altres poden ser materials, la fusta, les fibres. Jo ho dic perquè s'ha anat parlant de tot això, els cultius. Tenim problemes importantíssims. Per exemple, la suma en el món de l'acer i del ciment produeixen aproximadament el 15% de totes les emissions mundials, repartides en parts relativament semblants. I el ciment l'haurem de canviar, per tant, pedra seca potser hi haurem de tornar en tot allò que puguem. I potser haurem de canviar d'acer a fusta. I, per tant, explotar els boscos d'una altra manera, cosa que s'havia fet. I per altre cantó, o sigui, energia, materials, no tenim idea, jo que m'ho he anat estudiant, del canvi que representarà l'acabament dels fòssils i el canvi climàtic. És brutal. És un canvi de civilització, per mi. Llavors, també s'ha parlat de coneixement, de saber fer. Hi ha moltes coses de les que tradicionalment s'han fet que les haurem de recuperar. Oficis,
això que dèieu dels pagesos, per mi, esclar, i els pastors. Els pastors tenen un coneixement de vegades que ens hauria de fer caure de cara de vergonya els que som de ciutat, perquè diguem-ne ens aporten moltes coses. Tot això és patrimoni immaterial. Fixeu-vos que és patrimoni en tots sentits. I encara voldria acabar dient que potser hauríem de plantejar dos principis, almenys he pensat aquí. Un és aprofitar, mantenir i transformar més que no pas obra nova. Ens agrada molt l'obra nova, i en aquest sentit també hem d'anar a buscar una mica tot el que estem dient aquí. I un altre és compatibilitzar els usos. Per exemple, amb el tema d'energia, les plaques solars i tal, s'està treballant molt amb l'agrivoltaica o amb la compatibilització amb làmines d'aigua o amb canals o amb coses d'aquestes. O sigui que haurem d'aprendre, o fins i tot amb boscos. Vull dir, s'haurà d'aprendre molt, diguem-ne, de compatibilitzar els usos. Només volia dir això i una mica aportar aquest element. Moltes gràcies. Bé, no tenim més temps. Suposo que ens han quedat moltes coses per dir, però això també és una bona senyal, perquè vol dir que tindrem motius per a tornar a veure'ns en unes segones jornades sobre patrimoni i comunitat. Torno a donar-vos les gràcies a tots els membres d'aquesta taula, a la Vinyet, a l'Isidre i a la Cristina, i jo simplement per tancar ja remarcar una de les últimes idees de l'Isidre, que ha dit allò important del patrimoni és la comunitat, són les persones. Jo crec que amb això és amb el que ens hem de quedar fonamentalment. Moltes altres coses també, però aquesta idea és bàsica, segur. Moltes gràcies. Volíem fer unes conclusions, però a causa del temps, perquè ens apreten una miqueta pel tema del dinar, doncs ens comprometem des de l'organització a redactar-les i després incorporar-les al llibre que es publicarà d'aquestes jornades l'any que ve. Sé que hem començat amb aquesta magnífica ponència Marc, però després han sortit moltes idees, algunes que s'han anat repetint en les diverses ponències que s'han fet, sobretot la importància del coneixement, la importància de la singularitat, de reconèixer-la, de fer-la evident i sobretot de fer-la important per la comunitat local, però sense deslligar-la amb aquesta projecció cap a fora i amb aliances cap a fora. Totes aquestes idees les treballarem i les posarem en forma de conclusions per una mica recollir tot el que ha anat sortint al llarg de les jornades. Res més, ho deixem aquí i ens emplacem d'aquí 2 anys, no sabem encara on, però per parlar també de patrimoni i comunitat.